si feies un poble que per la seva expressió, diguem-ne, culte, per dir-ho d'alguna manera, era el castellà i quedava en segona esfera la part dialèctica de la família, quan estaves dins família, aleshores llevaves importància a la llengua teva pròpia, en el català, i d'aquesta manera l'anaves eliminant d'una manera paulatina. Qué bonito es todo. ¿Cómo se llama esto, mamá? Esto se llama raza, hijo mío. El cinema va ser un valuós mitjà per difondre l'ideari del règim, i no només pel missatge que transmetien pel·lícules com Raza. Davant la pantalla, l'espectador capta un missatge molt clar. El català no és vàlid com a llengua de cultura. Els senyors de que se creia el sonor, a partir de l'any 29, és un element més de castellanització. La cartellera de Palma de 1944 estava plena de pel·lícules nord-americanes, però les pel·lícules nord-americanes se veien en castellà. I això és el que és brutal. Jo, quan era petit, me pensava que l'oest americà parlaven en castellà i jugava amb aquelles pessetes de plàstic de vaquers i indis i les feia parlar en castellà. Quan vaig saber que aquells indis i sobretot els vaquers parlaven en anglès, vaig trobar que era una presa de pèl absoluta. El govern controla políticament una societat dominant els mitjans de comunicació, perquè se puguin fer el que jo sempre en dic, els pobles beneis, fàcilment dominables. Fàcilment els pot dur escoltat sermó, sigui com sigui. Un poble intel·ligent, un poble llegit, un poble que sap destriar, diguem-ne, les bones intencions de les males intencions, etc. És un poble més difícil, perquè té sentit crític. I alhora un poble en sentit crític no li daràs qualsevol cosa i no s'ho menjarà qualsevol cosa. A partir de 1943, el Nodo esdevé el principal transmissor de propaganda franquista. Forma part d'un entramat mediàtic dirigit pel propi estat i al que pertany també el diari Baleares. L'exaltació de la figura del dictador i les virtuts del seu ideari en seran la principal senya d'identitat. La resta de premsa escrita, sotmesa a les directrius i prohibicions de la Delegació de Premsa i Propaganda, seguia un editorial semblant, incloent-hi una omissió absoluta del català. Al setembre de 1948 es publica un article que romp amb aquesta dinàmica. Francesc de Borja Moll anuncia la represa del Diccionari de la Llengua Catalana, autoritzat ara amb el nom de Català Valencià Balear. En aquest context de penúria, de desastre, en un país petit com el Mallorca, un país, a més, que havia estat completament devastat per la Guerra Civil, on grans patriotes, grans defensors de la llengua catalana havien estat afusellats, havien estat empresonats, no havien hagut d'anar a l'exili. El fet que en Borja Moll tingués bones relacions amb l'Església, no fos vist com un enemic per règim franquista, no hi ha dubte que tal vegada li llevi un punt d'heroïcitat, però també és vera que li dona molt d'avantatge a l'hora de poder estructurar un mínim de resistència cultural, un mínim de recuperació lingüística. Perquè hi ha moltes llengües que ja han anat desapareixent perquè no han tingut context cultural, no han tingut història, com han tingut nosaltres. Malgrat mos hagin reconat i tot el que vulguis, però no s'ha interromput mai la producció literària i la fabricació d'idees. Sempre s'ha anat creant coses. Amb les iniciatives de Moll es crearien les bases per posar veu, després de tants anys, a una pel·lícula pròpia. El diccionari iniciat per mossèn Alcover i autoritzat per no considerar les autoritats que tingués transcendència política o social serà d'un valor immens. El mateix valor que tindran les publicacions de l'editorial Moll en un període de desarticulació del circuit literari en llengua catalana. La cosa va venir gradualment. Primer no deixaven publicar res, salut, a la postguerra. Després
van començar a deixar reeditar obres clàssiques, que deien. I llavors, a poc van anar afluixant i anaven fent. I si no procedia la publicació, paciència, no procede. De tant en tant ho tornàvem a enviar a veure si... I a vegades colava, la segona vegada passava i la primera no. I has d'anar fent equilibris i cercant solucions. I clar, un cop passat un, ja els altres anaven seguint. Ja. Lo difícil era fer una encletxa. Un cop que trobaves l'encletxa ja se feien més grosses i ja deixaven publicar altres coses. Cap a l'any 59-60 ens trobam ja amb un franquisme diferent. És un franquisme més tecnòcrata, un franquisme desenvolupista, un franquisme que se vol obrir fins a un cert punt cap a Europa, que vol que hi hagi molt de turisme. I en aquest context, segons quines mesures repressives ja eren un poc fora de lloc. L'obra cultural balear se crea el 62, símbol inequívoc d'un canvi dins la situació. S'estima que és la fonamental, estimar una cosa. Si l'estimes, lluites per aquella cosa. En totes les empreses econòmiques, socials, hi ha d'haver aquest factor. I això fa fer moltes coses, i molt de miracles. I jo he viscut un d'aquests miracles, de certa manera, si ho vols, però el 62 va ser una paraula, se trobaren uns quants amics i varen decidir fer això. El primer que va fer l'obra com a accions d'obra cultural va ser, per una banda, promoure els cursos de l'Estudi General Lul·lià i, per l'altra, la formació de mestres per ensenyar català. Cosa que era importantíssima, perquè quan a la fi va ser possible fer classes de català a les escoles, teníem gent preparada per fer-ho. Posteriorment, va ser un lloc aquí on se van crear els nuclis de discussió sobre nacionalisme, sobre llengua, sobre tantes coses. I fins i tot se van fer moltes reunions de partits, que no sé si ho havien previst els seus pares que ho van fundar, Ventura, fins i tot si ho haguessin pensat els desprescut massa. Mon pare, de política, ni en sabia ni en volia saber res. I, en canvi, en Climent sí, que tenia el cuquet de la política molt ben instal·lat. Va ser una altra manera de comprendre l'acció de l'obra cultural. Una llengua no se defensa sense un estat. Varen començar a pensar que el que interessava era sensibilitzar la gent i això ens va dur a tenir problemes, perquè havien de demanar permisos, ens suspenien moltes conferències. Una de les iniciatives de Guerau va ser la signatura d'un contracte amb la revista Lluc, òrgan d'expressió des de 1921 dels missioners dels Sagrats Cors. Així va ser com una revista de l'Església passava a ser el primer mitjà de comunicació escrit íntegrament en català a Mallorca. I és que el posicionament de l'Església respecte al franquisme va ser molt clar. El nacionalcatolicisme va marcar una època fosca per la llengua catalana, però també s'ha de considerar el caire pragmàtic del clergat mallorquí. Sempre va ser un fre a la castellanització total, l'existència de masses de població autòctona que ni tan sols entenien el castellà. Per això també l'Església era sensible a la qüestió lingüística i feia molt de sermons, i feia molt de devocionaris, catecismes, les feia en català. Hi havia una part dels clergues convençuts de que s'havia d'afavorir el català, però després també hi havia un element de pragmatisme, d'aconseguir arribar a tota la població.